Els mercats, per mi, són el museu d'interpretació de la cuina, la gastronomia, el producte i la seva gent. Si no hi haguessin mercats, per mi, perdríem gran part de la cuina, gran part de la cuina catalana, perdríem gran part de la tradició, de la identitat de la cuina catalana, de l'origen. Crec que el mercat ens aboca a molt més que qualsevol altra cosa. En una botiga hi pots trobar-hi de tot, en un supermercat hi pots trobar-hi de tot, però et falta una cosa important, moltes vegades, que són les relacions socials. Poder parlar amb una peixatera o amb una carnissera o amb un carnisser, saber d'on és l'origen, tot i que en un supermercat, evidentment, et posen amb una etiqueta i ja no hi ha problema. Però et falta aquella relació social. Jo, que ja tinc una edat i que sóc molt romàntic, en els mercats trobo aquest romanticisme que fa falta per cuinar.